Final frustrat per a la Festa de la Llum. L'espectacle lumínic de la Catedral de Mallorca, que dos pics a l'any forma un buit amb la rosassa major, no s'ha pogut completar avui per mort dels nígols. Centenars de persones s'hi han acostat per contemplar el fenomen. Bon dia. 4 mesos després de la torrentada del Llevant, que va deixar 13 persones mortes, només 5 municipis de les Balears tenen aprovat el pla d'emergències que preveu actuar. Com actuar en cas d'una catàstrofe? La resta hauran de tenir enllestit abans del pròxim mes de maig. La Federació d'Entitats Locals de les Illes convocarà en les pròximes setmanes un concurs per triar l'empresa que redactarà els plans per als municipis que ara per ara no en tenen. Les directrius tècniques les marcarà la Direcció General d'Emergències. I el Partit Popular durà als tribunals la llei de camins públics. Ho va anunciar ahir vespre el secretari general del PP, Teodoro García Egea, durant l'acte de presentació de la candidata de la formació, la batllia de Manacor. García Egea diu que presentaran un recurs d'inconstitucionalitat contra la llei perquè, diu, vulnera la propietat privada i genera inseguretat jurídica. Dissabte de precampanya a les Illes, el Partit Socialista ha presentat avui els candidats que aspiren a presidir els Consells Insulars. També el PI ha presumit de candidats amb Jaume Font i Xisque Mora, que han estat ratificats com a caps de llista al Parlament i al Consell de Mallorca. I més, ha donat el sus a la campanya municipal, envoltat per més d'un centenar de persones de les agrupacions locals. Satisfacció entre els oceanògrafs i biòlegs de Mallorca per l'aprovació de l'ampliació del Parc Nacional de Cabrera. Diuen que la mesura permetrà protegir, entre altres coses, un escarpat de fins a 2.000 metres on hi ha espècies úniques. El Parc de Cabrera protegia fins ara 10.000 hectàrees. Ara n'arribarà a les 90.000 i serà el parc nacional més gran d'Espanya. Moho debat el futur de l'antiga nau de la SEAT. L'Ajuntament la va adquirir l'any passat i ara se n'ha de definir els seus usos. Entre les possibilitats es planteja un centre d'art contemporani, un espai per a habitatges socials o un edifici que pugui acollir activitats musicals.